Bé, doncs té la paraula de Compromís el regidor Santi Cortés per explicar la proposta. Moltes gràcies, senyor alcalde. Des de Compromís per Vila-real, en primer lloc, volem saludar tots els presents, representants de les comunitats nomenades en la moció i també els que comparteixen lluita social en ells. Gràcies als representants de la comunitat romanesa, de la confessió musulmana, també de l'Església Evangèlica o de la comunitat gitana, que avui ens acompanyeu. Gràcies per la vostra presència i gràcies per haver-nos inspirat aquesta moció. Va per vosaltres. Article 1 de la Declaració Universal dels Drets Humans diu que tots els éssers humans naixen lliures i iguals en dignitat i en drets. Són dotats de raó i de consciència i han de comportar-se fraternalment uns amb els altres. És en aquest esperit de fraternitat i de convivència que Compromís per Vila-real presenta aquesta moció. Per la tolerància, la convivència, la pluralitat i el respecte. Estem convençudíssimes que la nostra Vila-real és així, una ciutat oberta, tolerant, plural, diversa i sobretot respectuosa. I grup socialista? No. Bé, doncs queda desestimada i... Per això, per aquest esperit positiu i per aquesta mentalitat oberta que tenim i infeliçment davant de l'avanç a Espanya del racisme, el masclisme, la intolerància i el feixisme, volem declarar-nos també, com a vilarealenques, radicalment contràries a aquests valors negatius. Donat que jo vaig signar fa ara 3 anys i mig un acord en un partit que li diuen Compromís, que va firmar així un acord de govern en el qual en ningú dels punts dels 20 que van firmar dia res de tot això. Res. La de, mai, és que és mentira. És que és mentira el que està dient una darrere una altra. Vostè no té la paraula, estic en l'ús de la paraula. M'al·ludit. L'al·ludiré 1000 vegades, que és vostè el portaveu. L'al·ludiré 1000 vegades. És que vostè ha sigut el portaveu, que vol que no l'al·ludisca, que li parli a ma mare? La diversitat no és mai roïna, és una oportunitat de coneixement, d'eixamplar la nostra visió o fins i tot de viatjar a altres mons sense haver d'eixir de Vila-real. La nostra ciutat ja no és més com fa 100 anys. Ara hi ha molts pobles, llengües, religions, tradicions, maneres de veure el món que han de conviure, conèixer-se, respectar-se i tolerar-se. No importa la nacionalitat, sexe, raça o origen ètnic, religió o creences, discapacitat, edat o qualsevol altra condició o circumstància personal o social. Alguna intervenció en el debat? Expressió de vot. Doncs passem a votació. Ciutadans? No. Compromís? Sí. Partit Popular? No. I grup socialista? No. Bé, doncs queda desestimada i expliquem el vot. Tothom ha de tindre iguals drets i la mateixa dignitat i cap persona pot ser discriminada o menystinguda en relació amb una altra. La discriminació impedeix el desenvolupament ple del potencial de la persona, mina la confiança en les virtuts de les societats democràtiques i provoca exclusió social. Volem consagrar, per tot això, i d'acord amb la Declaració Universal dels Drets Humans, drets com ara 1. Dret a l'existència i a la identitat. 2. El dret a la protecció, desenvolupament de la cultura pròpia, a gaudir de la mateixa, a professar i practicar la seva pròpia religió. Este document declaratiu adoptat per l'Assemblea General de les Nacions Unides en la resolució 217 a París és reconegut també per la Constitució espanyola, article 10, apartat 2, que diu les normes relatives als drets fonamentals i a les llibertats que la Constitució reconeix s'interpretaran de conformitat amb la Declaració Universal de Drets Humans. Aquestes polítiques es tradueixen en fets concrets, fonamentats en una pedagogia feta des de la política, amb símbols que expressen allò que es manifesta des de les consciències socials. Per tot això, no tenim cap dubte que aquest ple aprovarà mesures com que l'Estat o la nostra ciutat intercanvia una festivitat a l'any de les religions considerades per la llei com a d'arrelament notori, i incorporar als calendaris dies significatius per al judaïsme, l'islam, l'Església Evangèlica, la comunitat gitana, etc. Igualment, declarem el respecte per les llengües dels pobles que integren la nostra ciutat, perquè totes les llengües i cultures són boniques, són meravelloses. I grup socialista? No.
Bé, doncs queda desestimada i expliquem el vot. Recordem tristament episodis com la persecució, esclavització, assassinats i destrucció de la llengua de la comunitat gitana, fet conegut històricament com la Gran Redada, per part del Borbó Ferran VI d'Espanya, al 1749, o l'extermini de més de mig milió de gitanos en camps de concentració pel nazisme el segle XX, conegut com a Porraimos. Per descomptat, necessitem també fer signes concrets com a mostra de l'esperit tolerant de la nostra ciutat, com pot ser penjar la bandera del col·lectiu gitano. És un acte molt senzill, penjar la bandera del col·lectiu gitano. Cada 8 d'abril, com hem també penjat les banderes d'altres col·lectius històricament perseguits en la nostra ciutat. Cal, per tant, facilitar la representació de col·lectius així als òrgans de participació ciutadana de l'Estat o del poble i fer-los costat des de l'Ajuntament perquè mantinguen la seva cultura popular i les seues tradicions. Tots els ciutadans així presents pagueu impostos, exactament igual com els que pertanyen a tradicions majoritàries. Teniu la mateixa dignitat, sou igualment persones i, per tant, mereixeu la mateixa consideració que la resta. I no n'hi ha majories ni minories. Hi ha ciutadans, germanes, germans, veïnes, veïns. N'hi ha persones. Visca Vila-real contra el racisme i contra la intolerància. Visca el respecte i la tolerància. Que a Vila-real triomfe el discurs de l'amor i mai el de la por. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció en el debat? Alguna intervenció en el debat? Explicació de vot. Doncs passem a votació. Ciutadans? No. Compromís? Sí. Partit Popular? No. I Grup Socialista? No. I Grup Socialista? No. Bé, doncs queda desestimada i expliquem el de vot. la comunitat. O per què no un local? Podrien llevar Sant Pasqual o Sant Esteve, conegut com el segon dia de Nadal. Comunitat. O per què no un local? Podrien llevar Sant Pasqual o Sant Esteve, conegut com el segon dia de Nadal. Me cago en Déu i en la creu. Me cago en Déu i en la creu. Bé, dir-los que, en primer lloc, me sent trist per un fracàs col·lectiu. Especialment per un fracàs que no podia advertir mai en la vida, si és real, donat que jo vaig signar fa ara 3 anys i mig un acord en un partit que li diuen Compromís, que va firmar així un acord de govern en el qual en ningú dels punts dels 20 que van firmar dia res de tot això. Res. Però anem a veure, és que el que parla la moció és que s'acudisca per part de l'Ajuntament als actes d'altres religions minoritàries o altres tal en la mateixa formalitat. I que m'expliqui algú això què significa. Les processions de Setmana Santa que presidisc jo com a alcalde. Continuem, per tant, en els punts de l'ordre del dia. Puc contestar per al·lusions? No puc contestar, senyor. Si vostè pot contestar, li tindria que donar la paraula a tot el món. I vostè ha sigut el portaveu. Jo he explicat el que crec. Senyor Cortés, no entenem... Per això, per aquest esperit positiu i per aquesta mentalitat oberta que tenim i, infeliçment, davant de l'avanç a Espanya del racisme, el masclisme, la intolerància i el feixisme, volem declarar-nos també, com a vilarealenques, radicalment contràries a aquests valors negatius. Alguna intervenció en el debat? Explicació de vot. Doncs passem a votació. Ciutadans? No. Compromís? Sí. Partit Popular? No. I Grup Socialista? No. Bé, doncs queda desestimada i expliquem el vot. Visca el respecte i la tolerància. Que a Vila-real triomfe el discurs de l'amor i mai el de la por. Moltes gràcies.